Entrarem al meu, crec. Sí. Tot va bé. A veure què fa el meu. Exactament. El meu... Esa. Benvinguts al reportatge del procés, de la gravació, del diari de la nit eterna. El diari de la nit eterna és la història de l'Anima, que és una vampira que es vol morir, i per morir-se ha d'arribar a una cosa que s'anomena la nit eterna. Per fer-ho ha d'emprendre un gran viatge des d'Egipte fins al nord d'Europa, coneixent a diferents persones. Cada lloc té un estil musical diferent i és molt guai veure com cadascú l'ha tractat i veure com les lletres, la música, tot s'adapta a això. Aquesta cançó está muy bien. Está muy bien. Esto el primer día lo hicimos bien. Esta canción está muy bien. El primer día no estábamos Primeros tan 3 borrachos. días lo hicimos bastante bien. Estamos tan borrachos. El pobre capítol ha patit molts canvis en la metodologia d'escriure'l. Van començar a escriure'l com escrivim tots els capítols. Veiem-nos quedant a casa d'un o de l'altre i començant a escriure, però clar, ens va pillar la pandèmia, però ens va pillar en ple procés d'un capítol que és supercomplexa, que volíem tenir perfectament quadrades les cançons, les lletres, escollir-les entre tots. Era molt més difícil. Vull dir, heu intentat cantar junts per Skype? No es pot. Hi ha un delay que no t'ho permet fer. Llavors havíem d'escoltar les cançons tots junts, per separat, calladets, sense poder cantar a sobre, apuntar les lletres al document online i després dir, vale, on ell diu "Hand more an hour", nosaltres diem aquí hem de fer això. Vull dir, és molt difícil. Us agradaria que quan editem la cançó aquesta en Finur, només a la part de la cançó, li metalitzem una mica la veu perquè soni més com a l'original, més en plan tipo, sí, producció, sobreproducció extrema. Producción, sí. Producció. Una cosa de la qual ens vam adonar mentre estàvem escrivint el guió del diari de la nit eterna, tots confinats a casa nostra, és que aquest capítol tracta sobre la comunitat. L'Anima va coneixent diferents persones, diferents vampirs que viuen amb altres vampirs i que estan contents perquè estan envoltats de gent propera. I al final, a mi, jo he de dir que quan ho vam escriure me cayó una lagrimita, perquè és com, jolín, xica, que cookie. Lo de la brisa mariana i el barco m'agrada, però com per al final de la cançó i per enllaçar amb Noruega, saps? Que no sigui una mica d'ambient de port. Me parece bien. Les passes de l'Erna. ¡Gatito! Hola, gatet. Sí. Algo així. Ay, yo estoy muy sensible, ¿eh? Me he emocionado. Que lloro y todo, de verdad. ¡Ay, no! Aquest capítol, en principi, havia de sortir el primer dilluns de juny, el qual vol dir que això s'havia de gravar al maig, estem a finals de juliol i seguim aquí. Què ha passat? L'hem hagut d'ajornar 2 vegades. La primera vegada, la pandèmia encara, seguíem tots en confinament, vam estar esperant que aviam si a finals de maig aixecaven la pandèmia o no, perquè encara estàvem pendents, al final no ho vam fer. Vam decidir que aquest capítol, gravar-lo sí que no ho volíem fer online, preferíem esperar un mes i gravar-lo presencialment, perquè dirigir algú cantant online sí que hagués sigut terrible. I llavors va aparèixer la segona oportunitat de gravar, que veiem que, jolín, ja està ahí, por fin, però no. Per què? Doncs perquè jo traje conmigo el germen del mal, sabeu? Sí. Vam tenir una reunió un dia, l'Anna, el Pau i jo. Pues con mascarillas. Hombre, nosotras aquí dentro no. Yo me la he quitado. Mira, yo por la calle. Hola. I jo aquella tarda em vaig posar fatal, però fatal, que no em podia ni moure, i dic, ui, ai. Em vaig fer les proves i vaig donar positiu. Tenia el bitxo. Llavors què? Ens vam haver d'aïllar. Em vaig haver d'aïllar jo, però ells també 2 setmanes. Quines setmanes? Les de la gravació. Yeah! Trofeito para el Menda. Llavors què? Vam haver de tornar a traçar un altre cop. Y aquí estamos, chiquis, ¿eh? Qué bien que nos lo pasamos, y es que... Estoy viendo que el look mascarilla en la cintura a lo mejor es un poco curioso para el vídeo. Sí? Vale, pues fuera. És que vaig deixar-la, llavors... Per garantir que tothom està lliure de virus i segur amb les distàncies i les mesures preventives adequades, hem hagut de posar-nos molt les piles i prendre moltíssimes mesures de seguretat. Hem plastificat tots els guions només amb les pàgines de cada actor. Tots els actors porten els seus propis auriculars, els poden enxufar a una llargo que va des del portàtil fins al faristol. Una barra per mesurar el 1,5 metres de distància de seguretat, no te lo pierdas. Tenim gel hidroalcohòlic que cada vegada que algú entra a l'habitació se n'ha de posar 5
sí o sí. El micròfon porta una perifolla aquí, que és perquè no disparem microbis, llavors això cada vegada el connector acaba de gravar, es treu i se'n posa un de nou. Sanitol, per si algú ha d'utilitzar uns cascos que no són els seus, per netejar-los bé. Fem el millor que podem. Després de 2 episodis gravats online i 2 extras que no teníem en absolut previstos, per fi hem pogut començar l'últim capítol de la temporada de Verícid Sulfúric. Diari de la nit eterna. Dia 1. Lluna nova. Aquest vespre comença el meu viatge a la recerca de la mort. Jo sóc l'Estel Tort i interpreto a l'Anima. L'Anima és un amor humà. Vull dir, bueno, humà no, precisament. Hem passat molt de temps escrivint l'Anima i és increïble per fi tenir algú que li posi veu. I que aquest algú sigui l'Estel Tort, que és una fora de sèrie, és encara millor. Tot plegat ha estat molt fluid perquè el personatge crec que s'entenia molt bé, per tant no hi havia conflictes ni confusions de esto com lo digo, estava molt ben marcat l'arc i no he tingut problemes, m'ha anat molt bé, de veu no he hagut de fer cap complicació, tot molt bé. Té tota la cançó que t'acompanya al llarg del viatge i que és el motiu del capítol, que es va repetint en diferents punts i que té les seves variacions, que varia també amb la variació de pensament de l'Anima. Jo que he viatjat arreu del món entre les ombres he descobert que no tot és fosc. I jo que he estat buscant la meva mort veig que val la pena viure. Potser em toca canviar de direcció. Tot és una delícia aquí al meu restaurant. Si em permet, li diré què hi ha per sopar. Sardines a la brasa, moussaka baklava i per anar picant formatge rebussat. Em dic Marc Gómez i faig de Darius. La cançó del Darius Muscuri, que la fa el Marc Gómez, és super divertida. A part de que és la que s'enganxa més de tot el capítol, que n'acabarem tots fins als collons de cantar-la. Bueno, vaig gravar els coros i em vaig passar 3 setmanes cantant la cançó. Aquí té els meus ajudants. Què voldrà menjar? Per si vol anar demanant. És una delícia. La cançó ha estat molt divertida de gravar perquè tenia aquest punt genio de l'Aladín amb el baklava i això d'oferir com possibilitats, però amb molt d'orgull i que controla el tema, i la cançó pues, que té aquest punt... M'ho passa molt bé perquè podia jugar molt amb la veu i fer moltes tonteries. Que això m'agrada sempre. Era per ell i l'ha volguda fer. Què més us puc dir? Pues nada, pues que contentos, fiesta, confeti. Sí, la nit eterna, que tingui molta sort, perquè la nit eterna sols es troba al nord. Si vol la nit eterna, tiri cap al nord, cap al nord, cap al nord, cap al nord. Bueno. Els vampirs del... No? ¿Cómo que no? Pues sí. Que xarra, flipado. Estava comptant.
Jo sóc l'Arantxa i interpreto a la Lai. Jo vaig sortir de casa tot buscant la mort. Traquícia està molt bé. Vaig fer un gran periple viatjant al nord. Traquícia està molt bé. Vinc de terres llunyanes de les illes d'Haití i un dia em vaig trobar convertida en vampir. L'Arantxa sempre és benvinguda a Verícid Sulfúric, ja és la tercera o quarta vegada que col·labora amb nosaltres i sempre ve per cantar. Va cantar per Queixi la Guardiana Rosella, va fer les noies d'Olla Cabrera Vieja a la Bella Florista i ara, per fi, li hem donat un personatge, que no havia tingut personatge pròpiament dit amb més d'una rèplica mai. Si encara vols marxar, fes el que et digui el... No. Sí? Si encara vols marxar, fes el que et digui el cor. Yes, Así, yes. corre rápido. Sempre que gravo un Verícid Sulfúric, la veritat és que m'agrada un montón, hi ha molt bon ambient, em rico un montón i aprenc coses noves i surto supercontenta sempre. Si encara vols marxar, fes el que et digui el cor i tira cap al nord. Tira cap al nord. Tira cap al nord. No lo sé, què? Molt bé. Sí? Sí. Sens dubte sembla una causa molt important per vos. Però us he de reconèixer que, quan un vampir busca la nit, acostuma a ser perquè ha perdut l'honor en una batalla o l'afligeix alguna maledicció. Em dic Pol Álvarez i sóc el Basile. M'ho estic passant molt bé, nois. Fantàstic. Oi, molt guai. Una cosa que no havia fet mai i és molt divertit. Em sentia com una mica lligat interpretativament per seguir el ritme de la cançó, que és el que té cantar. Però com que no hi estic acostumat, doncs he hagut de lidiar amb això. He estat jo al final donant-li el tempo allà al costat del faristol, però també ho entenc, no podia concentrar-se en la interpretació, el ritme i la melodia tota la vegada, però al final ho hem tret, té una veu... Quin valor! Aquest haver l'honor. Què voleu? Digueu-nos què busqueu. Des del primer dia que li vaig proposar de col·laborar amb nosaltres va ser com, tio, en sèrio? O sigui, podré col·laborar al podcast? Joder, que guai! Es como, te imaginas allá la pomposidad de los vampiros Basile y ahora es como pa, pa, pa. Un rock y te quedas ahí muerto. Muerto. Ja deveu saber que això no és gens senzill. Digueu-nos per què us voleu posar en perill. I potser us donarem consell valorant el cas que ens presenteu. No tots ho aconsegueixen. Parleu-nos amb franquesa. Bulla. La bulla italiana, vámonos. La bulla italiana. Molt bé. Ens tornem a trobar, duquessa. Com sempre, baró. Com sempre. Us ho hauré de tornar a explicar, duquessa Filipec, perquè mai ho acabeu d'entendre. Potser sóc jo qui us haurà de donar una lliçó, baró Kalinowski. Soc el Vicent i interpreto el baró. Soc l'Anna i interpreto a la duquessa. Però com us atreviu a proferir aquesta ofensa? Precisament, duquessa, vos que ni tan sols teniu idea de com vestir ni de com lluir una capa a la riota dels vampirs, sense estil, sense elegància. Es nota que fa 100 anys que no us veieu al mirall. La meva cançó és un duel rap contra la duquessa, perquè estan com midiéndose pues, los galones, no? Una mica estan els dos veient a veure qui troba més el punt feble de l'altre i qui pot ferir més l'altre amb aquesta batalla de rap. No us penseu que em faran mal les paraules d'una hortera amb aquest parell d'ullals que no perforen ni una vena? Quina pena que em faria veure-us anant de cacera. Els humans us en riurien a la cara i a l'esquena. Està molt bé. ¡Qué puta que, tío! Soy guarra. ¡Qué puta! Me ha tocado la peor. La peor. No. Vale. El baró dient això, no? La peor. Es baten en duel, però és una cosa que fan constantment, com descobrim al final de la seva escena, i és com la seva manera de relacionar-se. Tenen una espècie de ligoteo a partir de
amenaçar-se de mort. És una organització. Pel que sap, pel que es comenta. I aquí diu que és una festa que ni acaba ni comença. I es troba en la direcció on hi aneu encaminada. La travessa encara és llarga, però arribareu a bon port. ¡Qué contenta! Bueno, es que es como para tú, es que está muy bien, quedan muy bien. No em faria... Yo, hostia, cuidado que le he dicho como una broma, pero me gusta, ¿eh? I què, yeah. Exactamente eso. Está muy bien. Perfecto medio entre decir Ikea y no decirlo. Decir Ikea, yeah. Soc la Laia Garcia i interpreto a la mestra Camprat. Tota la vida hem estat buscant la nostra salvació i la teníem davant. Ens dirigim tots junts cap a un lloc millor, on no hi ha patiment, ni desgràcies ni plors. És un paradís, no hi ha res igual. L'estil que té és soul i té un rotllete molt guai. A la Laia li queda flipant. Se ha marcado unos gorgoritos, unas florecitas... Mare meva, tu, ens hem quedat tots amb la bava penjant quan estava cantant la Laia. Tots són comoditats a la terra del descans. Dormiràs com un nadó, pots triar el teu adredor. Oh, compra un pack de dos i en tindràs un de regal. Escull bé els coixins, quedarà sensacional. El que menys m'ha agradat ha estat intentar juntar un yeah amb una O. Perquè jo i les Os no som amics. No. Però la resta, estupendo, magnífic. Laia, te idolatraba, pero ahora te voy a besar a lo mejor en la frente, así, ¡mua! Va a salir un smuac. También nos podemos quedar esto, ¿eh? Está quedado. Mira cómo queda. Está quedado. Mira cómo Hemos quedado así. Al final hemos quedado. Perdona. No sé si queréis os hago varios. Aquest segon perdona ha sigut clarament de que primer li has dit perdona i no t'has sentit. No, sí. Repetir. Disculpi! Jo sóc la Clara i en aquest capítol faig de l'Erna, que és una nena vampir. És que jo vull ser una nena normal. Vull sortir de dia i jugar amb els altres nens. I si no puc, doncs... Com a persona a qui li encanta fer veus de criatura i ser el nen de l'episodi, tinc una mica d'enveja de la Clara perquè les criatures que fa ella són fantàstiques i a més canta molt i molt bé. I sentir aquesta veu de nena tan agradable i tan neta cantant tan bé com canta la Clara és impagable. Jo no vull l'eternitat. Si he de viure en soledat. És una balada molt bonica i molt intensa perquè és el moment que l'Anima li diu que ella encara té molt per viure i té molta vida per davant i per tant no ha d'accedir encara a la nit eterna i la veritat és que és un moment com molt intens i molt sentimental. Perquè som vampirs, hem de viure així. És el que està escrit, és el teu destí. Mira, yo si la Clara no vomita un poco haciendo de niño, no me lo creo. Ya está. A Reykjavik no s'acaba mai la nit. Tenim moltes hores de festa. Tots els vampirs ens venim a divertir. Soc el Pau i interpreto en Finnur. Com et deia, la nit eterna és molt més el que parla la gent que no pas qui som nosaltres o el que trobaràs aquí.
Molts vampirs venen per morir i s'acaben quedant en aquesta festa perpètua, lluny de tot i de tothom, de la seva anterior vida, per passar l'eternitat en aquest lloc on regna la foscor. Se'ns va acudir que els vampirs de la nit eterna estiguessin fent una festa amb una música tipus Disney Channel. I vam dir, però trobarem una base tipus Disney Channel? Y Pau se ha convertido una mica en el Zac Efron, ¿no?, del capítulo, porque se ha marcado un buen High School Musical que era exactament el que volíem. Aquí et podem donar tot el que vulguis, tot el que vulguis, tot el que vulguis. Aquí pots tenir tot el que vulguis, si el que vols és morir-te, tot el que vulguis. Aquí t'ho donarem. Ja quan la vam triar per fer això i vam decidir que la faria jo perquè m'encaixava molt bé el rotllo i tal, tenia moltes ganes de gravar-la, l'he gravat, m'ho he passat teta. Voy a proponer, doncs, la nit eterna. Yeah. Espera, que t'ho explico. Voy a proponer... Skibidi-dubidi-dow. Però m'enteu entès? Vas a hacer escats, o sea, estás diciendo que vas a hacer escats. Vas a cambiar la letra por improvisar. Sí, esto es lo que me he estado ensayando. La gravació del diari de la nit eterna ha resultat ser un viatge tan llarg com el de l'Anima, però espero que com ella arribem a bon port i trobem el que necessitem. Va començar com, vale, tenim la idea, perfecte. Anem a escriure el capítol, perfecte. Bueno, vamos a posponerlo, vale. Però, oi que l'Anima tenia un objectiu i arriba a l'objectiu? Nosaltres el teníem, hem trigat uns passos, però hem arribat. I al final d'això es tracta. Els gats negres, Qui ho havia de dir? Ens n'hem sortit, espero que quedi molt bé això, ho espero de veritat. La S final de gaires respostes. No està, és que col·loquialment tampoc la faries. Vale. No tenim gaire respostes. No tenim gaire resposta, ni... Guàrdia Civil, Hòstia, és que, tia, a mi em fote el problema. Te lo ha dicho. Señor, no aplique la seva vida. Que las S no hace falta decir ninguna. Sí, es que... No hay ganas respuestas, tío, es que estamos un poco mal.